Va, salta! No salto jo. Mario. No comences aquí, falta un que et tiro la càmera. Mario. Va, fes-nos el vídeo. Segueixen així. Ja està a punt. No Bueno, cal que apretis. No cal ni que apretis. Tu només m'enfoques. Home, però cony, he d'apretar. Quan ens haguem tirat jo i l'Artur... Home, clar que apretis, però espera't, he d'apretar, no? Per comenci a gravar. Ja està gravant. Doncs va, que si no s'acabarà. Va, tu ara. Que va, jo no em tiro ara. Està bona? Artur! Sí o no? Saluda. Estàs tonto. Va, que no fa por. Nen. Si no em fa por i el que em fa... Tinc la panxa plena, tio. Va, que si no s'acabarà això. Va, tira't, que Mario et filma. Ma tua mare! Vaya espatec, xaval, vaya espatec. Ni el de casa Tarradellas. Deixem per allà o què? Està trencat, Que el Ferran hi va pujar, el Ferran. Imagina't que se li va trencar el cul. Clos encara grava això, I no em voldria posar al lloc d'aquella persona, Mira el Closa com neda. Ja m'ho esperar, Mario! Què va, encara no? Porta 1 minut 14 ja. Hola, cosa. Què? Hola, veritat! Que se'n va cap a Portugal, va, home. M'he carregat un cop, ara. Ei, xaval. Colxoneta, que se'n va cap a les Batueques, cap a Malta, Xipre, Yalta, Teherán... Vols parar el vídeo, Mario? No, encara no. No, és que encara està molt.